Aquí patirem els arbres. Trial indoor. Sí. Sí, sí. Que ganxo m'ha quedat això, tio. Hostia. Hostia, que me voy. Es grande que tocho eso, ¿no? ¿Eh? Que tocho, ¿no? Grande, sí, tío. Está divertido. Aquest xau l'hem fet, no? Una vegada, m'ha sona. Aquest no és el que va ser un dia, que va venir per aquí i va marxar a roda. T'ho juro que ho sembla un... Ah, dic, però és que m'ha sona un huevo, tio. Que el dia estava tot... Més mulladet. No, pensa, estava de puta mare, però jo era molt format en sèrie. És veritat. I tot aquest baixador, el fa inspirit a la més. Ara ve-ho del cilint. Aquí ficarem a prova el teu cilint. No, aquí no, ja està tot arreglat. Veritat. Aquí hem fet dues curves Vall Nord Style. A veure, aquest és Vall Nord. Ai, els et toquen! Podeu saltar d'aquí i patar allí. Yep.